Girona ha donat el tret de sortida aquesta setmana al Girostudi, un estudi pioner en salut pública que recollirà dades durant 10 anys per analitzar els determinants socials, ambientals i de salut. És un projecte de la Diputació de Girona i que, a través de DipSalut, ha iniciat aquest dimecres amb les primeres entrevistes de Girona i Bescanó i continuarà en d'altres 16 municipis. A la capital gironina, aquestes primeres proves s'estan realitzant a l'Escola Universitària EUCES. En Josep Estregués n'és el 6è participant. Em van trucar i em van preguntar si volia fer aquest estudi i els hi vaig dir que sí, que no hi havia cap problema, perquè deien que volien estudiar la gent de Girona, que era la primera vegada que es feia, i vaig dir que sí. El reclutament dels participants va començar a mitjans de febrer de forma aleatòria i s'anirà fent de forma esglaonada fins a principis del 2027. A Girona se centra en la població que depèn de les àrees bàsiques d'atenció primària de Montil i Vic, en Givert del Pla. Si els escollits donen el seu consentiment via telefònica, són citats a fer una primera entrevista. Primer, quan entren, jo el que els hi faig són unes proves de memòria, identificar paraules, identificar lletres, números. Aquella és una part que ens durà una mitja hora, uns 40 minuts, i a partir d'aquí és una exploració física. Agafem l'atenció, jo els hi dono, me donen una mostra de cabell, una mostra d'ungla, perquè aquí ens van dir que hi ha molta informació biològica de la persona. Les proves continuen en una sala anexa on se'ls hi mesura el pes, l'alçada i la tensió arterial. A partir d'aquí, els participants són citats al CAP, on els hi fan una extracció de sang i han de fer entrega d'una mostra d'orina, femta i saliva. A Girona, de forma excepcional, tot aquest estudi es complementa amb 2 projectes de recerca capdavanters, com són l'Expo Air i l'Expo Waste, que permetran ampliar les dades obtingudes sobre salut i medi ambient. Per una banda, es correlacionaran les dades de l'Expo Waste, que analitza els contaminants presents a les aigües residuals d'aquestes zones de la ciutat, amb les mostres biològiques dels participants del Girostudi, i l'Expo Air analitzarà els compostos orgànics de l'ambient interior per veure com afecten a la salut dels residents. L'estudi es farà instal·lant sensors als habitatges de 200 participants del Girostudi de Girona.